Hola, bona tarda, jo soc Àngel i jo soc el Marc. Som alumnes de quart d'ESO de l'Escola Nostra Senyora Montserrat de Rubí i en aquest vídeo us presentarem el nostre projecte. El problema és que no se sap el nivell de brossa dels contenidors i l'empresa dedicada a la gestió de les comptaries no fa res al respecte. És molt important desenvolupar el nostre projecte perquè el sistema actual comporta un malgastar econòmic i una degradació social i ambiental. Ara el nostre company Àngel us explicarà en què consisteix el projecte. El projecte consistirà en el desenvolupament d'un sistema de recollida de brossa intel·ligent, el qual detectarà el nivell de brossa del contenidor i enviarà una senyal a la central. La nostra idea és ficar un sensor ultrasònic al contenidor, el qual detecti el nivell de brossa i a través de la placa electrònica anomenada Arduino enviar la senyal a la central. Esperem que us hagi agradat. Aquesta és la nostra presentació i el projecte.